Avui recordem artistes dels Països Catalans nascuts els dies 28, 29 i 30 de juny. 28 de juny. Joaquim Vancells i Vieta. 1866, Terrassa. Pintor i decorador considerat un dels grans mestres del paisatgisme del modernisme català. La seva obra combina una gran precisió tècnica amb atmosferes poètiques. Josep Maria Riera i Aragó. 1954, Barcelona. Escultor, pintor i artista gràfic conegut pel seu univers de submarins, avions i dirigibles. Les seves obres exploren la relació entre la tecnologia, la natura i la imaginació. 29 de juny. Ramon Torrents i Riu. 1910, Vic. Pintor especialitzat en paisatges, figures i murals de gran format. Va destacar per l'ús combinat de pintura a l'oli i pàdor, creant superfícies amb molta llum i riques en textures. 30 de juny. Joan Cardona i Lladós. 1877, Barcelona. Pintor i il·lustrador modernista, especialment conegut per les seves elegants representacions femenines i les escenes de la vida urbana. Josep Maria Llopis i de Casades. 1886, Sitges. Pintor reconegut pels seus interiors arquitectònics, paisatges i temàtica religiosa. La seva obra destaca per l'atenció al detall i la solidesa tècnica.